Des d'ara i fins al febrer, aquestes brigades faran actuacions de gestió forestal al voltant de l'embassament del riu Gaià. És la primera vegada que l'entitat de la Sínia executa una intervenció d'aquestes característiques pel seu gran abast i ho fa en el marc del projecte Coast Forest, finançat pels Next Generation. L'espai natural, això sí, no els és desconegut perquè fa anys que el custodien gràcies al conveni amb Repsol. Aquesta vegada, però, fan un pas més per implementar un pla de prevenció d'incendis. On el que busquem és controlar aquestes masses forestals on trobem molt de pi jove. Intentem anar traient tota aquesta flora més jove i respectant els diàmetres de pins més gruixuts, buscant també espais oberts com prats, tot respectant el sotabosc. I tota la intenció també d'afavorir la presència de tres espècies que es troben en un estat crític de conservació. Treballem amb la tortuga mediterrània, l'àguila cuabarrada i el ratpenat de cova, i el que busquem és afavorir el tipus d'hàbitat que són propicis per a aquesta espècie, no? Pues com deien, tindre espais oberts i també sotabosc perquè serveixi com a recurs, al final també han de tindre el seu aliment i de més. Per tant, intentem intervindre el menys possible amb el territori. A més, també s'activaran diversos punts de seguiment per estudiar l'evolució de la fauna i, per tant, si aquestes actuacions han estat beneficioses. A més de les visites guiades i les jornades de voluntariat que es programen, el projecte també buscarà la implicació ciutadana per conèixer quina percepció tenen de l'entorn. I amb aquesta intenció divulgativa, la Sínia també convertirà la caseta de l'embassament en un centre de visitants. Acollirà una exposició de tot l'espai protegit, a més de maquetes de les espècies de l'entorn. L'objectiu és que pugui obrir de cara a la primavera.